Mireu, fa molt temps que no el veiem, però no ha canviat gens. Però és més fort. Noto perfectament el poder que té. Però què fareu si ens ordenen que l'executem? Fins fa poc pensava que potser no tenia altre remei. I sobretot tenia ganes de lluitar amb en Yusuke. Però no d'aquesta manera. Karruk, no cal que l'escriguis al silenci. La veritat és que no sé què fer. M'agradaria que em diguéssiu què en penseu. Arribats a un extrem, amb qui estaríeu? Amb en Yomi o amb en Yusuke? Amb en Yusuke! Això ni es pregunta. M'ho estic pensant. Amb en Yusuke. Moltes gràcies. De res.